Amb l'objectiu de reduir l'atur juvenil de la noia, Creu Roja ofereix un curs auxiliar de serveis de restaurant i càtering. Està obert a persones d'entre 16 i 29 anys amb baixa qualificació professional i que no hagin treballat els 30 dies anteriors a l'inici de l'activitat, entre d'altres condicions. El curs contempla formació teòrica i també pràctica en empreses del sector. Els interessats poden apuntar-se al curs entre el 20 d'abril i el 4 de maig a Creu Roja Noia, al carrer de les Comes 34 d'Igualada o trucant al 93 803 07 89.